Per aquesta pel·lícula ha tornat a fer-me la música el meu fill, Joe Fanaye, que és un jove músic. És la quarta vegada que treballem junts, que em fa la música de les meves pel·lícules, i és molt interessant perquè ell em coneix molt i va fent peces i jo després agafo una peça musical, perquè poso poca música en les meves pel·lícules, però molt escollida, i poso una peça que em sembla la correcta per al projecte. En aquest cas és una peça que ha fet amb guitarra espanyola. Ell ha viscut 3 o 4 anys a Granada i és d'influència, diguéssim, del sud d'Espanya. Aquesta peça musical apareix en la pel·lícula. També hi ha una música en directe fet per el músic californià James Pace, que vaig conèixer una mica abans del rodatge i aquí li vaig demanar de participar a la pel·lícula, de fer un paper com a actor i també de tocar música en directe en la meva pel·lícula.